Malgrat es digui al contrari, un dels punts més forts d'Akira Toriyama a l'hora d'escriure Bola de Drac era la seva coherència a l'hora de desenvolupar combats i personatges. En aquest canal s'analitzarà des d'una perspectiva enfocada exclusivament en el manga, l'única font canònica, i comprovarem com sovint les guies oficials no entenien l'obra i la feien semblar molt pitjor del que era en realitat. Benvinguts! Analitzar l'estil del mestre Toriyama ha resultat ser una tasca molt més complicada del que em pensava per la immensa quantitat de recursos narratius que empra. Però abans d'entrar en detall, us explicaré què és la narrativa multimodal, un element clau dels mangues que Toriyama va saber dur fins al límit de possibilitats. La narrativa multimodal, tal com diu el nom, és aquella que s'aprofita de diferents mitjans per tal de transmetre la informació. Alguns llibres, per exemple, inclouen il·lustracions per ajudar el lector a apreciar millor alguns detalls. Solen acompanyar les descripcions de paisatges. I en el cas del manga, dibuix i text són dos elements inseparables. I aquí és on molts direu: i per què ens infles el cap amb un concepte que aplica a tots els mangues en general? Doncs perquè Bola de Drac aprofita aquest recurs millor que cap altre manga que hagi vist mai. Comencem analitzant el dibuix, i amb això no em refereixo a la bellesa del seu estil, que personalment m'encanta, sinó a la increïble facilitat del mestre per transmetre molta informació en cada panell que dibuixa. Fixeu-vos en aquesta coreografia de lluita del combat entre el Goku i el rei Cor Petit. En molt pocs dibuixos aconsegueix transmetre uns moviments increïblement complexos que, en canvi, es llegeixen amb total claredat. I no només això. Si ho comparem amb l'adaptació animada que en va fer la Toei, veurem que, amb només 4 panells ben dibuixats, Toriyama va aconseguir transmetre més dinamisme que la pròpia versió animada de l'escena, que, malauradament, no va comptar amb gaire pressupost. Les coreografies són el primer exemple que he posat perquè segurament no és el que us esperàveu quan parlava d'informació transmesa a través del dibuix, però en un manga d'arts marcials són un aspecte fonamental. El més important, però, és que l'estil tan expressiu de Toriyama, que va cultivar els seus inicis professionals fent il·lustracions per a anuncis publicitaris d'una sola pàgina, combinat amb la seva disciplina narrativa, donen com a resultat una obra on cada dibuix val el seu pes en or. Seguim. Fixeu-vos en aquests dos panells del combat contra el Freezer. Tots dos mostren el Goku clavant-li un cop de puny a la cara, però l'expressió del tirà ens explica històries molt diferents. En el primer panell, el cop l'agafa per sorpresa, però no li fa gens de mal. En canvi, al segon, ja es veu que l'atac del Goku ha deixat de ser una simple molèstia. O mireu aquestes altres dues escenes de combats on un lluitador guanya de pallissa a l'altre. Veieu el matís? Tant el Vegeta com el Freezer dominen clarament els seus respectius combats, però mentre que el Vegeta s'ha d'esforçar per mantenir l'avantatge, el Freezer ho aconsegueix jugant i sense esforç. Tota aquesta informació ens arriba a través de les expressions facials, un altre aspecte que Toriyama cuidava al màxim per transmetre el màxim d'informació possible. I parlant de tècniques, una que el mestre utilitzava amb una gran mestria és l'exageració visual. Aquesta tècnica consisteix a representar algun element de manera exagerada per maximitzar-ne l'espectacularitat sense sacrificar la coherència interna de l'obra. A diferència d'una contradicció argumental, aquesta exageració només afecta la representació en si i no té cap impacte narratiu real.
En el shonen de combats, l'exemple més clar d'aquesta tècnica el trobem en la representació d'alguns cops o ferides que, per com estan dibuixats, haurien de ser mortals. Però, en molts casos, l'efecte que tenen no es correspon amb l'impacte que es veu. A Bola de Drac, una sèrie on la representació de cada cop es cuida al mil·límetre, ja que aquests tenen un efecte directe en el desenvolupament del combat, una de les regles narratives fonamentals és que un lluitador perd força quan queda ferit, al cap i a la fi. Aquesta tècnica també s'utilitza, però només en contextos molt particulars. A partir de la reestructuració de l'acció a la saga dels Saiyans, l'expressivitat dels lluitadors durant l'atac ens transmet la relació ofensiva que hi ha entre ells, mentre que l'efecte posterior refereix al mal real que aquest acaba fent. Perquè ens entenguem, la defensa del lluitador no es mostra durant la representació de l'atac, només en el seu resultat. Pot semblar contradictori, però no ho és, ja que Toriyama sempre serà coherent amb aquesta manera de representar-ho. Vegem-ho amb exemples pràctics. Comencem amb el combat del Goku contra el Nappa. Al principi, quan el Nappa no està calmat i lluita molt per sota de les seves possibilitats, el Goku li clava una pallissa que, a simple vista, sembla brutal. Tots els cops es representen amb força i l'expressió del Nappa és de dolor, tal com s'espera. Però, gràcies a la seva defensa extraordinària, el resultat final és que amb prou feines va perdre una mica de força i que va poder continuar lluitant perfectament. Si la representació dels cops hagués estat coherent amb el mal que realment estava rebent, la venjança del Goku per la mort dels seus amics hauria resultat fluixa, insulsa i decebedora. En aquell punt de la història, els lectors odiaven el Nappa i desitjaven que el Goku arribés i li fes pagar tot el mal que havia fet. Amb aquest estil de representació, Toriyama aconsegueix que escenes com aquesta mantinguin pràcticament tot el seu impacte. De fet, aquesta pallissa va ser tan mítica que, en les guies oficials, es van oblidar directament de la segona part del combat, on el Nappa lluita calmat, i per això li van estimar només 4.000 unitats de força. Un autèntic disbarat, però que ens ajuda a entendre fins a quin punt és efectiva aquesta tècnica. Gràcies a l'ús de l'exageració visual, es manté l'impacte de l'acció sense perdre's el significat de fons. En el cas del combat del Nappa, si enteníem que realment era més fort que el Goku, Kaioken's a banda, el subtext era clar, que el Vegeta esdevindria un rival gairebé invencible i impossible de superar. Un altre exemple clar el tenim als compassos finals del combat entre el Freezer i el Goku. En aquest cas, la finalitat principal de la tècnica, a part de la que ja he descrit, és aprofundir en la temàtica de fons del combat. El Freezer ja ha perdut pistonada i intenta matar el Goku desesperadament amb uns discs d'energia tallants. I el Goku, fart que el Freezer no entengui que ha perdut i conscient que cada cop li queda menys temps, decideix rematar el combat. Llença un atac d'energia i quan el Freezer salta per esquivar-lo, el Goku es col·loca sobre seu i li clava un cop amb totes les forces. Però, malgrat que el cop es representa amb una força brutal, els ulls del Freezer semblen a punt de sortir disparats de les conques, l'efecte real és mínim. S'aixeca com si res i encara té temps de posar-se davant del seu propi atac. A més, i parlant ara en termes generals, l'impacte brutal del cop, juntament amb la reacció posterior de tots dos, ens donen moltíssima informació. Primer, que en aquest punt del combat el Goku ja és superior al Freezer, defensa banda, cosa que ja s'havia deixat clar abans. Segon, que la força de l'impacte
juntament amb el fet que el Goku avisi el Freezer perquè esquivi el seu propi atac, deixen clar que volia deixar-lo fora de combat amb aquell cop, però no pas que quedés tallat per la seva pròpia tècnica. I tercer, que malgrat la seva superioritat ofensiva, la defensa exagerada del Freezer encara el feia pràcticament immune a qualsevol cosa que el Saiyà pogués intentar. Tot això lliga amb la narrativa de la lluita que vaig explicar al vídeo anterior. Fins i tot el final tràgic del Freezer és només culpa seva i de la seva mala actitud, i no pas obra del Goku. Per tant, en tots dos casos, la informació visual que es transmet durant el cop contradiu la informació que veiem després, l'efecte real sobre el lluitador. Però com que Toriyama ho executa tan cuidadosament, aquesta tècnica té cabuda fins i tot en una sèrie escrita amb tanta precisió i acaba millorant el producte final. Veurem més exemples d'informació transmesa a través del dibuix al llarg del vídeo, però he volgut començar amb aquests perquè són representatius de fins a quin punt cada detall és important. Pel que fa a la narrativa, només cal que vegeu el primer vídeo d'aquesta sèrie, entenent el mestre Toriyama, el tractament del superguerrer, per comprovar com Toriyama també dominava aquest element a la perfecció. Personatges que parlen des de la seva pròpia perspectiva, en lloc de limitar-se a ser un altaveu de l'autor, punt de vista limitat, permeten diàlegs senzills en aparença, però que amaguen missatges molt més profunds, enriquint la trama a tots els nivells. En altres paraules, no és estrany trobar diàlegs amb molt de subtext. Altres tècniques narratives que hi podem veure són, per exemple, la del narrador no fiable. Això passa quan un personatge transmet informació falsa, no necessàriament perquè menteixi, sinó simplement perquè està equivocat. Exemples clars d'això són el cor petit, quan assumeix erròniament que el Trunks va preparar el segon viatge al passat per informar-los que havia derrotat els androides del seu temps, el capità Gineu, quan creu que s'ha tornat més ràpid després del canvi de cos amb el Goku, o el Yamcha, quan, sense adonar-se'n, fa referència al punt feble del superguerrer mentre n'afalaga la força. I finalment, una de les tècniques més difícils d'executar, però que Toriyama va saber fer com ningú, la dissonància narrativa intencional. I, lògicament, per poder-vos explicar què significa això, primer us he de fer 5 cèntims d'un concepte molt relacionat, la dissonància narrativa, així, a seques. Es diu que en un relat hi ha dissonància narrativa quan un element de l'obra no es veu representat d'una manera coherent amb el que la història intenta transmetre. I ara, deixeu-me portar-vos un cas ben clar. Fixeu-vos en el Dr. House, de la sèrie House. Se suposa que és un cabró que no es preocupa pels seus pacients, però també és un geni de la medicina que veu en les malalties tècnicament incurables un trencaclosques que el motiva i el fa donar el millor de si mateix, salvant vides que altres metges donaven per perdudes. No per vocació de salvar-les, sinó per l'estímul intel·lectual que li suposa curar allò que sembla incurable. Aquest és, lògicament, l'arquetip de personatge que ens intenten vendre. Ara bé, què ens trobem realment quan veiem la sèrie? La realitat és que només cal anar al segon episodi, on un nen es veu afectat per una malaltia del cervell, per entendre que la sèrie sacrificarà la coherència narrativa per assegurar-se que el metge cabró, entre cometes, caigui bé a l'audiència. De sobte, el metge que no es preocupa pels pacients no només s'involucra emocionalment en la cura del nen, sinó que, un cop recuperat i tornant a jugar a futbol, fins i tot troba temps per anar a veure el seu partit. Estic convençut que el capítol va fer emocionar a més d'un espectador.
Però som al segon episodi i aquest paio ja s'ha implicat més amb el seu pacient que la majoria de metges que conec. Excel·lents professionals tots, que consti, però dubto que tinguin temps per anar a veure els partits de futbol dels seus pacients i si el tinguessin, segurament el dedicarien a altres temes. Lògicament, el següent episodi comença amb el Dr. House vacilant uns quants pacients que no tenen res greu i amb els seus companys dient-li que és molt poc professional i que els pacients no li importen gens, com si allò del nen no hagués passat mai. La gràcia del personatge és que sigui un cabró, però en no tenir paciència ni confiança en l'espectador acabem amb l'equivalent televisiu d'una hamburguesa del McDonald's, feta per agradar a tothom ràpidament, però incapaç de sorprendre a ningú, tret de, potser, la salsa que tenen. Imagineu-vos-la amb ketchup i prou. En el món dels videojocs també hi trobem bons exemples, ja que el concepte es va popularitzar molt en el context dels jocs pel·lícula de Sony, concretament amb els Uncharted. En aquests jocs t'intenten vendre que el Nathan Drake és el típic protagonista simpàtic, una mena d'Indiana Jones del segle XXI. Però, degut a l'estructura del propi joc i a un guió molt fluix, acabes amb un psicòpata complet, assassí i lladre que cau bé a la rossa guapa de torn i que fa de bon jan en determinats moments que, sincerament, semblen només intents de dissimular el monstre que du a dins. I creieu-me, no és pas la intenció del joc que el vegem així. Per tant, la dissonància narrativa no és una qualitat, sinó un defecte. Ara bé, de vegades un autor pot voler representar subtilment que alguna cosa no és el que sembla, aconseguint aquest efecte de manera intencionada i, sobretot, sent conseqüent amb la realitat del personatge. En aquests casos, parlem de dissonància narrativa intencional. És a dir, si la dissonància narrativa és la contradicció entre com se suposa que ha de ser un element de l'obra i com ens l'acaben presentant, la dissonància narrativa intencional és quan se'ns presenta informació aparentment contradictòria, però que, gràcies a la coherència amb què s'executa, en lloc d'esdevenir un error, acaba complementant la narració i fent-la més complexa. I ara, deixeu-me portar-vos a l'exemple més clar que tenim d'aquesta tècnica al manga, que no és altre que el mateix Son Goku, després de l'evolució que pateix a la saga dels Saiyans. Comparem-lo amb el Dr. House de l'exemple d'abans per veure'n les similituds i les diferències. Les similituds són clares. En tots dos casos tenim un personatge que aparenta ser una cosa, el Dr. House, un metge cabró, el Son Goku, un heroi que lluita pel bé, però que en realitat és un altre de ben diferent. En el cas del Dr. House, és un tros de pa que s'emociona pels seus pacients i en fa un seguiment que va més enllà del que exigeix la seva professió. En el cas del Son Goku, és un fanàtic de la lluita que prioritza fer el millor combat possible per davant de qualsevol altra cosa. En tots dos casos hi ha elements que xoquen frontalment amb allò que el personatge aparenta ser. El Dr. House anant a veure el partit de futbol del nen que ha salvat, o el Son Goku permetent que el monstre Bu pugui tornar per raons egoistes, provocant indirectament la mort de milions d'innocents, de tota la humanitat, de fet. Però, a diferència del Dr. House, on ens volen vendre la forma com si fos el fons i on el metge sempre s'emocionarà i preocuparà quan li arribi un pacient que l'audiència hi ha d'empatitzar, el Son Goku sempre es comporta de la mateixa manera i amb les mateixes prioritats, des que el personatge canvia, és clar. Per tant, com podem veure, Toriyama no era cap passarell, ni a l'hora de dibuixar, qualitat que tothom li reconeix, ni a l'hora d'escriure, un aspecte on està molt infravalorat per culpa de l'anime i de les guies oficials. Per tancar aquest tema de la millor manera possible, tornarem a una escena que en aquest canal ja hem analitzat des de moltes perspectives. Sens dubte,
és la més estudiada de totes, i de llarg, però és que s'ho val, ja que és un exemple brutal de narrativa multimodal portada al límit. Tornem a la introducció del Trunks a la història, però aquest cop l'analitzarem des del punt de vista de la narrativa multimodal i de les diferents tècniques que Toriyama va emprar per construir-la. D'entrada, val la pena fer un breu resum de l'anàlisi que li vaig dedicar en el vídeo específic sobre la introducció del Trunks. En resum, aquesta presentació de personatge destaca per combinar magistralment una espectacularitat que ja de per si sola la fa brillar amb una coherència narrativa impecable que en cap moment limita aquesta espectacularitat. És a dir, a simple vista tens un personatge misteriós que, de sobte, és un superguerrer i s'encarrega del Freezer, que ha tornat més fort, com si res. En la ment del lector, els detalls són secundaris. El que vols saber en llegir-ho per primer cop és qui és aquest paio? Com pot ser que sigui un superguerrer? I com pot ser que moli tant? I amb l'arribada del Goku i aquella escena on atura l'espasa del Trunks amb un sol dit, la força dels superguerrers queda establerta més enllà de qualsevol dubte. L'espasa que ha tallat el Freezer per la meitat, el Goku l'atura amb un dit. I si els superguerrers són així de forts, com seran de terribles aquests propers enemics de què parla el Trunks? L'escena està dissenyada per aconseguir exactament aquest efecte, i l'aconsegueix a la perfecció. La primera impressió és una muntanya russa d'emocions inigualable, però que es veu matisada per un seguit de detalls que ens mostren que, en realitat, el Freezer estava molt equivocat pel que fa a la força que tenia, conseqüències de no entrenar, i que el que fa el Trunks no té tant mèrit com semblava a primera vista. Per aconseguir-ho, Toriyama va treure a passejar el seu millor repertori de tècniques, que analitzarem a continuació. I començarem per les que empra de manera més generalitzada. Tots els diàlegs s'escriuen des d'un punt de vista limitat, i vull posar molt d'èmfasi en això. El Trunks sap que el Goku va guanyar el Freezer i el seu pare, així que està convençut que ell també guanyarà. El Freezer creu que és més fort perquè, pel que ha pogut comprovar, el desgast quan està al 100% de força ha millorat moltíssim. Però com que no s'ha molestat a entrenar, no ha pogut comprovar l'abast real del seu poder. Tal i com li passa al Capità Gineu després de fer el canvi de cos amb el Goku, les seves referències no són correctes i arriba a una conclusió molt equivocada. El rei Colt sap el que li explica el Freezer, tant pel que fa al que va passar a Namek com a l'estat en què es troba el seu fill. I els qui coneixen el Freezer de Namek perceben el seu poder en estat metge, però assumeixen que l'està amagant, tal i com feia a Namek. Segona tècnica: gestió del focus narratiu. La informació que se'ns dona no es presenta tota de la mateixa manera. Que el metge Freezer ha incrementat el seu poder és pràcticament el primer que diu el Freezer quan reapareix, i ho repeteix al cap de poc, fent que la idea quedi clavada al cap del lector. Els matisos, en canvi, són molt més discrets. El Gohan dient que el poder del metge no és res al costat del que va mostrar a Namek, però assumint, erròniament, que es devia al fet que el Freezer contenia el seu poder. O que, durant el combat del Freezer contra el Trunks, podem veure com el seu rendiment amb prou feines igual al del seu pare transformat, quan tots dos esquiven el seu atac a una velocitat semblant. O el Goku afirmant que no ha tingut temps per entrenar i aturant l'espasa del Trunks amb un dit, detall que queda amagat per la pròpia espectacularitat de l'escena. El fet d'aturar l'espasa del Trunks amb un dit pesa molt més que el detall del Goku no havent tingut temps d'entrenar. Tots aquests són missatges amb un grau de força molt menor als principals, que són que el Freezer és més fort i que el Trunks el mata molt fàcilment,
cosa que permet aquest escenari de màxima expectativa combinada amb una coherència total. Una altra tècnica molt utilitzada en aquesta escena és la del narrador no fiable. El Freezer pel que fa a la seva força, el Gohan pel que fa al Freezer amagant-la i, fins i tot, el propi Trunks i la seva confiança absoluta. En aquesta línia temporal sí que estava justificada, tal i com acaben anant els fets, però ni de bon tros ho hauria tingut tan guanyat en unes altres circumstàncies. Seguim, aquest cop analitzant una tècnica narrativa per llançar missatges subliminals, entre cometes, perquè la gràcia és que el lector en prengui consciència si hi para atenció. El trencament del patró narratiu. Aquesta tècnica consisteix a dir una cosa sense dir-la. És a dir, crees un patró que es repeteix per ensenyar al lector que un fet xeix comporta una conseqüència i. I quan en un moment determinat vols dir-li que xeix no ha passat, però de manera indirecta, només cal no mostrar-li i. Complicat d'entendre? Vegem-ne un exemple pràctic i veureu que no tant. El patró narratiu que Toriyama estableix per a aquesta escena és que, cada cop que apareix una energia nova o hi ha un increment de poder, els guerrers de la Terra ho comenten. L'aparició del metge Freezer i el seu pare, la del Trunks, l'increment de poder quan el Trunks es transforma en superguerrer, i tot està perfectament justificat. Ells s'estan amagant a una distància prudencial, sense contacte visual directe, i bàsicament segueixen el que està passant captant les energies del seu voltant. Per tant, quan el metge Freezer ataca el Trunks i no només cap heroi de la Terra no comenta que li hagi augmentat el poder, sinó que fins i tot se'ns mostra com no s'adonen que el combat ha començat fins que veuen l'explosió del primer atac, això ens indica clarament que el metge Freezer no amagava més força de la que tenia. Si realment hagués augmentat la força, els guerrers de la Terra ho haurien comentat. Trencant el patró, Toriyama ens diu indirectament que els herois de la Terra s'equivocaven quan creien que el Freezer estava amagant part del seu poder. I, lògicament, si els guerrers de la Terra s'equivocaven en això, automàticament vol dir que el Freezer també s'equivocava, ja que aquest poder que, en realitat, no estava contingut, el Gohan l'havia descrit com molt inferior al del Freezer de Namek. En resum, amb aquest trencament de patró narratiu se'ns expliquen detalls claus, indispensables per a la correcta comprensió de l'escena, i es fa d'una manera indirecta que no afecta en absolut l'impacte inicial que té sobre el lector. I finalment, l'última tècnica que tractaré en aquest vídeo, i de la qual ja n'heu vist força exemples, la dispersió d'informació. Per exemple, no podem saber que el Gohan s'equivoca pel que fa al Freezer amagant el seu poder fins que comença el combat, o que el Trunks no era més fort que el Goku que, a Namek, amb prou feines va poder guanyar un Freezer malferit. Tampoc se'ns diu fins molt més endavant, quan el combat contra el Freezer ja ha acabat. Donant-nos aquestes respostes tan tard, Toriyama fa que la versió moderada de la sèrie, la que és coherent amb el que es va veure a Namek, quedi més amagada, ja que molts dels missatges no són complets fins que l'escena ja està a punt d'acabar, mentre que els altres s'han transmès molt abans i de manera clara i directa. Ara canviem de pla i passem a les tècniques a nivell visual. Algunes són una continuació directa del que ja hem vist amb els diàlegs. L'espectacularitat d'aturar l'espasa del Trunks amb el dit, o de veure el Freezer partit per la meitat, superen de llarg detalls com el Freezer i el seu pare esquivant un atac a la mateixa velocitat. Això fa que, tal com passava amb els diàlegs, ens trobem davant d'una clara gestió del focus narratiu. Però entrem ara en els detalls 100% visuals. No us sembla que la forma del rei Colt sigui rellevant? Doncs res més lluny de la realitat.
A part que era la forma ideal per mostrar-nos un freezer més adult i en aparença imponent, malgrat que queda establert de seguida que el freezer era el més fort de tots dos, si més no abans de quedar destrossat. També serveix per matisar l'afirmació del freezer sobre el seu poder millorat i tota l'escena introductòria del Trunks. Perquè si tots dos esquiven l'atac del Trunks a una velocitat semblant, significa que tots dos tenien una velocitat semblant. Gràcies, capità obvi. Però, tenint en compte fins a quin punt Toriyama cuidava aquests detalls, el combat entre el Goku, el Jeice i el Barter, la superior velocitat del Barter respecte al Jeice es representava constantment, tot i ser una diferència molt menor a la que hi hauria d'haver entre el Colt i el Mecha si realment aquesta versió del Freezer fos més forta, o igual de forta, que a Namek, només pot voler dir que és un detall introduït expressament i amb tota la intenció. Però per què la tercera forma i no qualsevol altra? Doncs molt senzill, perquè és l'única que permetia al Trunks fer aquesta entrada tan espectacular sense trencar amb l'escala de poders establerta a Namek ni amb la narrativa del combat entre el Freezer i el Son Goku. Sabem, per la saga de Namek, que els scooters portàtils més avançats rebentaven entorn de les 200.000 unitats, més o menys. Però, per la precisió amb què el Freezer li diu el poder màxim que té en la seva quarta forma al Nail, també sabem que hi havia dispositius no portàtils capaços de mesurar poders més alts que els de la forma més feble del Freezer. En canvi, en la seva tercera forma, el Freezer només dona una xifra aproximada del seu poder, cosa que significa que, en aquell punt, ja no hi havia cap dispositiu capaç de mesurar-li la força. Sabem que el Freezer no entrenava, però mesurar-se la força sí que ho feia. Per tant, si l'escena es construeix sobre la base que ni ell ni el seu pare són conscients de com de poca cosa s'ha tornat, el mínim que ha de poder fer és rebentar un dispositiu de màxima capacitat. Això sol ja deixava la quarta forma descartada. D'altra banda, a causa de la seva defensa extraordinària, era imprescindible que la diferència de poder amb el Trunks fos el més alta possible per justificar que els pogués matar tan ràpid. I la forma que millor complia aquests dos objectius narratius era aquesta, la tercera. Si el lector para atenció a aquest detall, veurà la pista clau que el farà buscar la resta d'elements que l'acabaran guiant en la bona direcció. Aquest estil de Toriyama, sens dubte, va fer que molta gent malinterpretés alguns aspectes de la seva obra, que no es reflecteixen correctament ni a la versió animada ni a les guies oficials que, en teoria, l'haurien d'explicar. És una llàstima, perquè considero el manga de Bola de Drac una autèntica obra mestra i estic convençut que això té molt a veure amb l'èxit que ha aconseguit arreu del món. Encara que de manera inconscient, aquests detalls narratius acaben arribant al lector, que percep la qualitat encara que potser no sigui capaç d'explicar-la amb precisió. Per això les audiències de Bola de Drac GT van caure en picat, per dir els pocs detalls narratius que Zeta encara conservava fruit d'adaptar el manga. I compte, que Zeta no era una adaptació gaire bona pel que fa a aquesta mena de detalls. El manga de Bola de Drac, sobretot durant la saga dels androides, quan es va escriure com un thriller de ciència-ficció més que com una aventura d'arts marcials, estava carregat de recursos narratius per fer-lo el més atractiu possible per a tots els públics, però també més interessant i complex de cara a la seva audiència més madura. Abans de tancar el vídeo, però, m'agradaria fer-vos una petició. Heu identificat cap tècnica narrativa, ja sigui expressada via text o imatge, que jo m'hagi descuidat de mencionar? Sincerament, no em sorprendria gens que fos el cas. Feu-m'ho saber a la caixa de comentaris si en trobeu un altre. Bé, ara sí, no m'enrotllo més.
Espero que hàgiu fruït del vídeo i que ens vegem als propers.